Hola a tots i benvinguts a aquest primer vídeo del videoblog que m'he creat. Veureu que aquí a la descripció del YouTube us he posat l'enllaç del vídeo que heu de veure per poder entendre aquesta crítica que jo faré, perquè em remeto estrictament a aquell vídeo. Per tant, mireu sisplau el fragment abans d'escoltar-me bé. No sé si us ha passat a vosaltres, però a mi realment m'ha cridat molt l'atenció les coses que ha dit aquest noi quan l'ha entrevistat. Dues coses, bàsicament, m'han cridat l'atenció. És la manera com ha descarregat responsabilitats i la manera com ha desviat l'atenció del tema. Clar, per començar, és cert que estava justificant el fet que la campanya seva fos enganyosa. És típica mentalitat capitalista, han tingut una bona idea, ha arribat a la gent, volen promoure la seva empresa perquè són emprenedors i això és emprenedor avui dia mola molt, llavors en aquest sentit no és sorprenent. Però el fet que descarregui responsabilitats i desviï l'atenció ja és bastant més greu, clar. Diu, això passa quan li pregunten i com va anar la campanya? Llavors ell diu que primer van transmetre el vídeo de mentida, després van transmetre tot el vídeo sencer on ja es veu la veritat i van avisar els mitjans de comunicació. Clar, això sembla que, haver dit després la veritat, ja sembla que perdoni haver iniciat amb una mentida, amb una realitat falsa d'una situació educativa que no és qui que ha enganyat la ciutadania, i no ho perdona, evidentment. I després, quan parla dels mitjans de comunicació, fixeu-vos que no és només que hagi virat els mitjans de comunicació, és que aquí deixa anar un omple de sospita damunt dels mitjans de comunicació. Diu, jo no sé, ho diu, diu, jo no sé per què no ho han transmès el vídeo quan nosaltres els vam comunicar, diu, potser és que a ells no els interessa, enteneu? Aquí no s'intenta colar. I això és el que no ens hem de creure en absolut i no ens hem de deixar enganyar. També em sorprèn en aquest sentit que, ja que durant tot el programa s'ha dit que ens estem acostumant a la mentida, em sorprèn que no s'hagi mostrat una actitud més contundent respecte d'aquesta actitud tan cínica que ha mostrat aquest noi. Només Norbert Bilbain diu que no és lícit tot, no és lícit qualsevol mitjà per assolir un objectiu, i menys, entenc jo, quan el teu objectiu és particular. Clar, potser es pot generar una falsa notícia, un debat públic, generar una reflexió. El problema és que eren interessos teus particulars. I em sorprèn, i trobo a faltar, em sap greu, que el plató no hagi estat més contundent. Però no només això, també hi ha una altra qüestió, i és que al final, quan li pregunten sobre el vídeo, diu com si fos una cosa simple, una cosa banal, una cosa que no tingués importància, que és una manera de nou per justificar la seva empresa, volien recrear una realitat que es dona a les nostres aules, diu. Doncs, perdoneu que us ho digui, però jo crec que a les nostres aules no hi ha professors que es dediquen a trencar portàtils. No n'hi ha. El que hi ha són alumnes que de forma dissimulada juguen i xategen amb el mòbil a mitja classe. Això sí, però professors que trenquen portàtils no. El problema és que, com que ja hi ha una idea general que l'educació no funciona, que l'educació, el sistema educatiu és un desastre, doncs el fet que digui una realitat que es dona a les nostres aules ja qualla, ja cola. Fixeu-vos que això mateix és que és clar perquè és l'exemple paradigmàtic i en primera persona del que s'està dient al programa. Ha fet això i ja és fer entrar una informació que no és certa, perquè les aules no són d'aquella manera. Doncs bé, res més.